Benvinguts! Al camerino! Comencem. Diré que estic molt content de que vegis els meus vídeos. Benvinguts al camerino, visca cultura, jo vinc, no sé què collons dir-te, mare, què va? Espera que m'estic cagant i és hora de començar. Escolto, Manel! Bon dia! Bona tarda. Què tal, com esteu? Soc el Dimas Torrent Jo sóc el Gerard Jové des de l'Estudi 2 d'ICAT. i això és el Camerino de Cultura Jove! Bravo! Qui tenim avui? Avui ens acompanyen dos actrius, podem dir. Bueno, són De tot, artistes. dos artistes, això està clar. Avui estan la Belén Barenys i la Irene Moray. Bravo! Hola, què tal? Hola, molt bé. Com esteu? Contentes. Contentes i cansades. Sí. Bueno, què veu tenir? Ahir veu tenir actuació? Sí. Sí. Com està anant? Com està anant del fandom al trolleig? Com ho porteu? Bé, està anant molt bé. Superbé. De públic està anant molt bé. Ahir vam fer sold out, pinta que farem bons sold outs. Que guai. Superflipada, no? Però sí, està anant bé. I la funció és increïble i és molt guai fer-la. Que guai. Sí, és molt divert. Bueno, abans de començar a parlar i tot, voleu donar-nos... us hem demanat que ens porteu un queco, no l'obrirem encara. Encara no, Però al final del programa. doneu-nos-el i el guardarem aquí, el custodiarem. S'està barajando que potser és el pongo més heavy que us han Sí? portat en aquest Ojo, programa. que hi ha nivell, eh? Heavy de millor o de pitjor? De pitjor. No, No, el pitjor, no el creguis, pitjor. ens han portat de tot, eh? Vull dir, fa dos setmanes vam estar... O sigui, un dels pongos era unes ungles, Unes ungles. arrencades. No, vale, pues no, pues Sí, no. sí. Vale, Si vale. aquest és el nivell... És un no, nivelón, eh? Uau, que Vale, asco. vale. Ara acabeu d'estrenar del fandom al trolleig. Només dic, objectivament, vam anar a veure-la l'altre dia, em sembla Ens una va obra increïble. encantar. Mola molt, Sí. o sigui, mola molt. I jo tinc com aquesta sensació que aquesta obra es convertirà com una cosa com que la nostra generació, tothom l'ha de veure. com una mica referent. Sí, és com aquests nens que no han vist Doraemon o Chin-Chan, saps? Que dius, Sí. hòstia, tens un problema, No tens de què parlar a l'hora del pati. Exacte. Exacte. Jo crec que es convertirà una mica en aquest... La veritat que sí, ens va encantar. Bueno, si voleu, abans de tot perquè la gent de casa també pugui fer-se una idea perquè no l'hagi anat a veure, podem ficar el tràiler de l'obra. Dale. Vale? La nova obra de Berta Prieto, del fandom al troleig, una sàtira del bla bla bla, una comèdia musical amb tocs d'humor negre que tracta de la dificultat actual de relacionar-nos amb la informació, una crítica punyent a la cultura de la hiperproductivitat, als perills de la presència del capitalisme des de la primera infància i a la mitificació de les figures públiques. Uau! Amb Judit Martín, Belén Barenys, Irene Moray, Laura Roig i Roser Drasaire. Del 6 de novembre al 8 de desembre a la Sala Beckett de Barcelona. Molt bé. Molt bé, Ole, ole. bravo! Haig de dir que m'agrada bastant aquest tràiler que és com una mica així com amb un to de burla, bueno, de... Sí, fet per xarxes, també. Fet per format xarxes, o sigui, crec que està molt ben portat. Està molt ben portat. Shout-out des d'aquí a l'Eduard Sales, que ha portat tota com la direcció creativa de les fotos, dels tràilers i de la tal. comunicació. Que sí, o sigui, que normalment des dels teatres es fan coses més planeres i ell s'ho ha Clar. currat molt. Està superfresh. Sí, està molt freix, exacte, està és molt que freix. Està freix. És aquesta. És molt divertit i abans d'entrar a l'obra n'hi ha fotos vostres Sí, que també són, imagino que són també d'aquesta sessió. sí, de... sí, sí. Molt Que guai. sortim guapíssimes Sí, totes. Superafavorides. Bueno, i per l'altre costat, et volíem donar això per si el vols anar fent durant el... Vols que t'aguanti el micro? Hòstia, sí, però podràs? Sí. Abans de Uah, començar el quina programa, il·lusió. l'hem començat a liar una mica per, Sí, sí, per no, veure no, clar, si... és la gràcia. Si vols, clar, nosaltres però l'he de seguim. veure. Nosaltres seguim i el vas fent. Vale, Ok, sí, quan vulgui contestar jo paro i Exacte, tal, i clar. després... Mira, abans de que jo et t'aguanto. diguis, voleu porró? Sí! Porró time? Sí, sí, vinga, porró Una time. mica Porró porró. time. Ara és de tot, cub de Rubik, va. porró... Porró time. Multitasking. Ai, però és que no sé si ho faré bé. Hi ha algun truco? Aquí no hi ha manera de fer-ho és- malament. És liar-la. Ai. Molt bé, molt bé, molt bé. Ole! Ole. Ai, Tu jo no també. Vinga, Irene, Vinga, va. és el Joder, moment. És que jo no sé fer això, eh? Mira, Vinga, ja l'he liat.
Bueno, Bueno, una mica. Despedida de Catalunya, O sigui... Fem una cosa, te'l tiro jo tu, vale? Que Ja, ho he avui... fet fatal, m'ha entrat pel nas. Espera, Vale. Ja. Quina vergonya. Venga, ahí. No ho fan bé. Bueno, ja està, estem tots emporronats. Ens comiadaran. Me cago en... Però una cosa, És una mica cutre aquest Seguim. cubo, de dir. Ei, cuidado, No? Però Pot ser? has vist lo bé que es mou? Això és per fer-ho superràpid. Sí, però massa bé es mou. Bueno, ja ho he notat, la veritat que... Tio, mira, me l'has Belén, pillat ets la que ha molt. begut millor del L'hem liat porró. una mica, la veritat que sí. Ets catalana? Sí. Sí, sóc catalana. D'Olesa de Montserrat. No, de Barcelona. Ets Betlem. Bueno, doncs jo també volia comentar que durant l'obra es parla de la Paula Miró, que és una noia que s'injecta Botox al cervell per deixar de ser intel·ligent. No sé... Hòstia, pensava que era efecte I no. Molt bé. Que no hem fet servir encara les campanes mai. Bueno, No, jo això vaig quan veient es vulgui. coses i vaig... Sí, això és com per una persona amb... M'ha entrat aigua pel nas, tio. Aquest programa és 100% Se sent atenció, caòtic. És horrible, perdó. És una mica com l'obra, no? Hi ha una coreografia. Ja està bé, totalment. això és el que volem. Bueno, doncs jo us faré un test per saber si vosaltres us heu injectat o no Botox en el cervell. Jo us diré una pregunta i vosaltres m'heu de respondre i jo us diré què respondria una persona que s'hagués injectat Botox en el cervell. Vale. Perfecte. Vale? Llavors comparem i veiem. Llavors, si us dic dia 16 de novembre, què és el primer que us ve al cap? 16 de novembre, a més, està al caure. Què és el primer que us ve al cap que passi el 16 de novembre? El que sigui. Hòstia, perdó, el primer que... No sé què passa, Què? però a mi m'ha vingut una truita. Crec que tinc gana. Bueno, està bé. Ui, no, jo he pensat unes eleccions o alguna cosa, però crec que no. No No ho hi ha sé, res. però, bueno, vale, eleccions i tal. Aquí una persona que s'hagués ficat Botox al cervell hauria dit, és el Dia Nacional del Botox. Tothom ho sap, sempre vaig a la consulta. A veure, això és cultura general, Vull dir, tothom sap que és el dia del Botox. És real? Sí, Ah, sí, vale, 100%. vale. I aquí hauria respost això, és el dia del Botox, tothom ho sap. Sempre vaig a la consulta de la meva amiga Candy i després de fer-nos uns augments de pit ens convida a xarrups de Botox gratuïts. Perfecte. Per tant, per ara no us heu injectat Botox i no teniu cap relació directa amb... A veure, lo de la truita era una mica... Lo de la truita... És una mica... Ara, però si et dic 18 de novembre, què penses? Truita, també. Truita. No, aguacate. Aguacate, anem canviant. Tot menjar, perdó. És que És l'hora, són les 2 del migdia. Després, quin és el vostre estat de WhatsApp? Això sempre em causa molta intriga. El meu és estoy durmiendo. Vale. Val. Molt guapo aquest Que és estat, com la veritat. dels predeterminats, com el saps? però està- hey there, I am using Sí, és WhatsApp. d'aquests. Buah, aquest és Aquest prime, és, I el meu són uns emojis que un és una bola, la bola màgica aquesta, Sí. i uns brillitos. Ah, que guai. Val. Vale. Com de brujita. Com de mística. Sí, és que sóc una mica... Això és un tema, Shield. Això és un tema que el que té en l'estat de WhatsApp també et representa una mica. Diu una mica de com ets, perquè al final és com t'estàs mostrant. O sigui que... Què teniu vosaltres? És que ara estava pensant-ho. Jo crec que tinc Cachao i un ratllito com del Rayo McQueen, sabeu? Hòstia! Sí. Que fort! Sí, És molt concret, És una mica de És botox en el nínxol. cervell. És ninxeta. Sí. Jo ho vaig a mirar, vale? Aneu Vale. Vale, bueno, jo us dic el que et diria una persona que tingués botox al cervell, diria... el meu estat de WhatsApp és, con el Hòstia. botox y su toque sutil, el espejo siempre te hace sonreír mil. No sé si parlaria tant algú amb botox al Jo crec que sí, acabat. perquè... Uau, Olé! Belén! Bravo! Ara sí. Molt bé! Molt bé, Belén. Ho Hòstia. tens dominat de veritat, El Molt sé fer ràpid. més ràpid, però ara estic escoltant i tal. Sí, però... no, Que molt bé. vacilona. Tia, és verdad, que és verdad. Jo ho faig més ràpid, si voleu, però... Quin és el teu estat de WhatsApp, Gerard? És que em dona una mica vergonya. Vinga. És una frase que vaig posar potser el 2016. Ui, no. Different as always. No! No m'ho he canviat des de llavors. Esto es bastante botox. Sí, bueno, bastante es botox bastante al cerebro. intensito Different as de always. el poeta, Ai, Esto es más botox Qué que lo bárbaro. otro. No passa res, no passa res. Bueno. però mola com conservar coses del 2016. Sí, és com un guai. tatu, 100%, tio. 100%. Sí. Totalment. Bueno,
Ara mateix m'ho canvio. Següent pregunta. Aquesta pregunta li faig a les dos, però vosaltres responeu sobre la vostra companya. Vale? Vale. I llavors la pregunta és, la teva companya, en el teu cas Irene Moray o Belén, falta als assajos de l'obra? Sol faltar als assajos de l'obra? No. No. A més, som les dues molt puntuals. Sí? Som Molt les més puntuals. puntuals de la companyia. Molt bé. Som les empollones, una mica. Avui haig de dir Ella que- per talent i jo per haver de suplir... constància. Sí, Sí, exacte. exacte. Com, saps? Esfuerzo. Sí, exacte. Vale. Molt bé. Sí. Bueno, aquí una persona que tingués una companya que tingués Botox i se l'hagués ficat al cervell o on sigui, diria, sí, curiosament a vegades falta i torna al cap d'uns dies amb el cap embolicat en gasses antisèptiques com si fos un turbant de la tribu Ait la Harea del Sàhara Occidental. Exactament això diria. Molt bé, Sí. exactament. Botox, però la tribu del Sàhara Sí, la sí, té sí. controlada, eh? Exacte. És com que quan t'implanten Botox al cervell et donen com una cosa que et pots quedar amb ella. Una informació random. clar. Jo Una em vull sola. quedar, jo em vull quedar amb la tribu. Amb la tribu. Sí. Vale, i l'última pregunta és si quan sortim d'aquí voleu un tiret de Botox. Entre els tres. Com entre quatre. els tres? Un tiret, així, amb una xeringa, Però on tres fiquem una són- mica de són Sí, Botox. al cervell Som o a la quatre. cara? On vulgueu. Lo de les matemàtiques, ell Sí, encara... no, tinc Botox, el Clar, Botox em va clar. parar. No. Jo estic bé. Jo he de dir que si em foto ara Botox, queden moltes setmanes de Ja. funcions. Clar, és que això és... Clar, no no ho hem podríem pensat, treballar. No ho hem pensat. Si ens ho pregunteu quan acabem, potser la resposta és una altra, però de moment direm no. Haig de dir que en Clar. aquest cas la vostra resposta és bastant semblant a el que diria una persona que s'hagués ficat Botox, perquè diria, no, gràcies, ja porto de casa. Clar. Llavors, Sí. Bueno, finalment queda clar, les nostres actrius no s'han implantat Botox en el cervell, era tot part de l'obra i era una cosa teatral. Bravo! Ole! Sisplau, aneu amb cuidado. Si us heu de ficar Botox, feu-ho en una clínica que us ho facin bé. Mai s'ha celebrat No sé, és tant que... El que no algú tenir no, Botox, Botox. no porti Botox. Total. Botox. Botox. Vale. Vale, pues ara us faré jo una petita secció sense donar moltes pistes, però bueno... Perdó, és que... Hi ha molts estímuls, sí, és veritat. Sí, Està bé, sí. està bé. Ja està. ADHD és com un programa de dèficit d'atenció, una mica. El teu personatge, Belén, com ja hem dit, es fa un implant de Botox al cervell. Llavors, us vull fer com un repte d'aquests de TikTok on us diré cirurgies estètiques i m'ho heu de fer top 10. Val? Vale. Jo us aniré dient una a una, us dic el nom tècnic i en què consisteix, si no ho sabeu. Vale. I m'aneu posant de l'1 al 10 i jo vaig omplint. Uf, Vale. jo me les faria Val. totes, eh? Ok. Acabaria com el Black Alien, sabeu? Sí. Vale. La primera. Cantoplàstia. Cantoplàstia és com per tenir els Foxy Eyes, saps? Com estirar una mica d'aquí. Ah, Que eso te fumas un porro y ya te lo hace un poco, ¿no? no, Sí. un porro te los cierra, Clar. ¿no? Claro, Pero- pues es lo que Ah, quieres. ja. Sí, però és ja. com cap Com- amunt. El porro és una mica Sí, cap avall. avall. Bueno, però més o menys. Sí. Bueno, però no està mal, no? És el De l'1 Foxy al Eye. 10... Home, és discreta. O sigui, a veure, partim de la base de que estem en contra de la cirurgia estètica, però entrant al juego, Exacte. la posem al 3. Jo estava pensant al 3, Vale, Molt tia, bé. perfecte. que connectada. Molt bé. Super. Sí, és que us ha unit, la Sí, obra, totalment. això. La és- cirurgia estètica. Segona, rinoplàstia. El nas. com... Yo es que estic molt a favor dels nasos raros. O sea, Vale. yo tengo una buena napia, entonces igual un 6, un Sí, 7. 7. Sí. 7, Va, molt bé. Anem al 7. Rino. Vaginoplàstia. Vaginoplàstia. 10. No, tu què? Tu anaves a dir 1 o què? No. Sí. Quin horror, no? Quin Està horror. fatal. Està fatal. O sigui, tot està fatal, però la vaginoplàstia encara pitjor. Sí, 10. Posició Un 10, 10, eh? 10. La pitjor. L'últim. Lo més greu. Perfecte. Sí. Següent. Aquest nom m'agrada molt. Ah, sí, a mi també, l'estava llegint ara i deia, com? Bichectomia. Que bichectomia és per pòmuls i gal...
Ah, per Una mica xupar-te la això. cara. Una mica com Mario Vaquerizo. Et queda cara de bitxa, no? Sí. De bitxota. Exactament. A veure, és que estic pensant en problemàtic, però he de pensar en què ens faríem, no? També. No, jo no estic... O sigui, jo penso com a concepte. Exacte, com a Ja. Xupar-te la cara, a veure, no és dels pitjors. No. Un 5. Un 5. No? Un 5. Un 5, Ni- Neutre. Sí, ni fu ni fa. Perfecte. Vale, molt bé. T'ho apunto. Jo t'estic apuntant com, jo què sé, com Sí, sí. el carnisser. Clar. Què te pongo? Sí. Clar, clar. Una Tres de- bichecto, una bichecto. Vinga. Perfecte. Anem a la següent. Aquesta... És que estic molt cansada, no sé contener nada. Molt bé, has vingut en un mood És, molt bo. és el millor que podíeu haver fet. Següent, aquesta mola molt. Abdominoplàstia, que és la que s'ha fet la Letícia Sabater. Ah, Sí. com per tenir abdominal. abdominal. De cop tenir- Aquesta està bastant bé, eh? És que Home, està que- guapíssima. Potser un 1, 2-1. Quina Ai, És que no està sé. guapa, eh? Aquesta Ja. top 3 segur, o sigui, una d'aquelles... Però és que clar, És no que sé quines són pot les ser hi ha alguna altres. millor. Ah, Top 2, va. Top 2, jo Top dos? pensaria Top 2, dos. top 2. És que està Vale, molt guapa. perfecte. Como de lo mal que està. Està graciosa, sí. saps? Total. Sí, vale, la liposucció. Això, Això és com està eliminar avorrit, això. l'accés de grassa localitzada. Jo potser posaria 8. Bastant Sí, típica. Sí, és com passar Vuit. l'aspiradora. Sí, 8, eh? Mal, sí, sí. Lipo. A part diuen que no funciona molt. Ah, No ho He sé. sentit algun Com cop. que Ja a veig que TikTok. estàs molt al dia, de... No, home, no a sé, veure, em Santi, sona. l'obra t'has Sí, d'informar s'han i tal. informat de... No, no. A veure, següent, gluteoplàstia. Augmentar glutis. Hasta d'hivern, no? Potser Home, això l'1, mola. O què? És que ara que ens queda 4, també. Què ens queda? Quins números queden lliures? Un, A veure. Queda 6. 1, 4, 6, 9. 9. 4 És que un cul sempre un tenim cul a la està vida. bé, sí. Tu imagina't descansar sobre un cul Ja. així acolchado. Vale, va, pues Estic d'acord. la posem a l'1. eh? Es que un culo... Sí. Perfecte. Bueno, no Tu sé. eres muy de culo, ¿eh? Es que tengo un culo muy grande. Yo también. Es que està guai, un culo. Sí, sí. Ojo, que la següent jo me l'hagués fet de petit. Ai. Ui. Ui, Sí, ui. aquí venen els traumes. Otoplàstia, que és a les orelles. És per la gent com per Orejón. juntar una mica l'orella, saps? Quan la tens molt Ai, així. que pena. És Sí, que a mi- jo era Però és que una a mi mica em, soplillo. a mi em Tu no sembla tens hot soplillo, una Ara no. orella així Però cap enfora. sortida, amb tipus bo pel manetes, de cop així. Per què no? Sí. O sigui, és que això, un nas i unes orelles... Jo tenia molt complexa. O sigui, jo de petit tenia la mateixa orella cara, però amb una cara molt més petita. Clar. I era com... Ah. No sé, jo... El Tenim 6. 4, Sí, un 6 i sis. 9. Un 6. Vale. 6. Perfecte. Ens queden dos. Una típica, augment de pits i mastopèxia, que augment de pits és com augmentar, i mastopèxia és com... Realzar. Com, sí, Realçar. Ai. Avorrit. Sí, un 9. Sí. Un 9. Estic d'acord. Un 9. I llavors la següent va automàticament al 4. Que mola moltíssim aquesta. A també. veure. Ai, merda. A veure. Bueno, és un 4, no està mal. Sí, Vale. És la mentoplàstia, que és allargar, reduir o moure el mentó. Ala. Està guai en el estaria guai. 4. Sí. Está bien, sí, sí. Ho hem Está fet donde toca. genial. Tia, Molt bé, molt bé. Bravo! Un poco molt. Molt bé. Llavors, queda clar, si els han de fer una, quines farien. Doncs anem a mirar El bueno, primer queco. us donem el queco que Que ens us va portar... l'Albert Dafnis i Salazar l'Albert. i el Dafnis Vale. Balduz. A veure. A veure Hòstia, què. quina il·lusió. Companys de professió. És una Ja, mica brillant com els nostres outfits de Total. l'obra, Sí. eh? Sí, És veritat. Totalment. Uau! Hòstia, és Sonny xulíssim. Angels. Però qui És se'l molt queda? guai, tia, queda't al tu, si vols, que jo crec que et fa més Us il·lusió. ha fet molta il·lo, Bueno, perquè, tia, no en tenia cap i de sobte ens Ah, van regalar un Tia, altre dia. sí, Clar. clar, i ara ja tens dos. Tia, però és xulíssim. Que guai. A Molt sobre, guai. a sobre amb les orelles de Sí, soplillo, tot, que era sí. Clar, com clar. el Que estem estaven super a dient. favor. Total. M'ha fet molta sí. il·lusió. Sí, bueno. Em sap molt greu perquè hem deixat una merda. No, pot fer il·lusió. Pot Anem fer- a veure-ho, anem a veure. A veure. Va, va, Vale, va. gràcies. Que fort. A veure què s'emporten... A Ara, és que us heu Convida. emportat un dels Hi ha un que millors... requereix de tot. explicació. No és gens... Impressionant. Ah, sí, el teu. Obrim... Oh! Una...
Com? A veure, primer de tot, tenim una targeta. Què és això, Belén? Ho he trobat a la meva cartera. L'explicació és que jo vaig anar a un fisio de la mútua privat, en plan, com per fer recuperació, perquè tinc l'esquena fatal, i ja ni ho vaig acabar perquè és una merda. Aquest centre, Fisiogestión, no aneu mai, és una merda, no em van fer res. I com que ja no tornaré mai més, tenia la targeta, doncs mira. Ja està, aquí tenim si el següent convidat vol provar-ho... Home, igual... Igual pot entrar. I per una altra part, un xupa-xups, però un... XXL. O sigui, això no hi cap a la boca. Bueno, brutal. Doncs... Molt bé. És que ho tenia a casa i no m'ho he menjat això és justament... Això, Llavors, clar, en això consisteix. O sigui... Clar, he pensat que algú s'ho mengi o no. Molt bé, o no, o passarà a ser a casa d'algú altre. Sí. Sí, crec que me'l va regalar algú. Ai. Crec que és un xupa-xup que... Clar, això és el que típic està ara que destinat a ve viatjar. l'amic invisible i tal. Bueno, escolta, un Clar. xupa-xups Ja, d'aquests... Pues ja està. Ja està. Això és... Silenci incòmode. Ja hem acabat. Ja hem acabat. Perfecte. Us ha molat? Heu estat a gust? Sí, molt divert. Sí. Que guai, gràcies per venir. De veritat, a tots vosaltres aneu a veure l'obra perquè és una borrada, o sigui, us ho passareu super bé, super divertida. Sobretot, teniu entrades al Cultura Jove. Sí, que és Cultura lo important. Jove. A preus especials increïbles. És el millor que podeu fer, de veritat. És que estem anant a un munt de llocs super barato, super bé de preu. I bueno, ja està. ens veiem la setmana gràcies per que ve. venir, ens veiem la setmana que ve amb el següent convidat. I sobretot, Consumiu cultura! Consumiu, Hòstia, ja, Vinga, consumir! Ho digueu vosaltres també. Consumiu cultura! Pues ja està. Ja està. Ale! Ole! Vinga. Oh.